get my mind away from thoughts of you. 2 weeks ago today, you were just the girl I drew. And now I think it's time that we decide love is our friends, and we would be fools not to find what our hearts suggest. So think it over, let me know, girl, 'cause you and I are easier as us. Don't need 3 words, just one could sum us up. A couple of things fair when we touch. Ooh, you and I are easier as us. Oh, easier as us. Can't keep my Votos emitidos 58, ahí están incluidas las delegaciones de votos, que han habido 7 u 8. Votos afirmativos, ratificando la candidatura del presidente, 52. En contra, 6. Atendiendo a esos números, el porcentaje estimado que se deriva de esto es: se confirma la candidatura del presidente con un 89,65%. Minuto. Dejad terminar el protocolo, No lo pongáis nervioso, si no, no va a poder hablar, hostia. Vale. Y un 10,35%. Como está contemplado en estatutos que supera el porcentaje de ratificación, el nuevo presidente de la Falla es Iván Furrillo. A tots i moltes gràcies per haver posat en mi la grandíssima responsabilitat de ser el president de la Falla Centro, eixa que duc tant endins i forma part de la meva vida. Gràcies a tots el que heu molestat en vindre a votar per a donar-me el suport. No vos defraudaré. Els que penseu que no sóc el candidat apropiat per a portar endavant la nostra Falla, em propose a fer-vos canviar d'opinió i per això treballaré més dur si cal. No crec que avui siga un dia per a dir què faré o què deixaré de fer. Avui és un dia de festa per a la Falla Centro. Un dia per a tornar-nos a juntar altra vegada. Sol fa una setmana que cremarem el monument i ja tenim una altra volta mono de Falla. Era una llàstima que eixa magnífica faena que va dirigir Fernando a l'ajuda de Marta, Adela, Javier i a l'ajuda de Marc i les seues famílies no tinguera una continuïtat. D'ací, demano disculpes si no va ser lo suficientment valent per a donar-te un pas endavant al dia d'aneu. Avui, veient-vos a tots i tremolant com estic, reconec el meu error i vos promet que no tornaré a dubtar a l'hora de prendre decisions. Sé que tinc tot el vostre recolzament i això em dona la força necessària per a portar endavant aquesta gran comissió. Per això, compten tots, des de les delegades de la comissió infantil fins als delegats del casal, des de l'equip de crítiques i llibret fins als delegats de plantar. Tots sou importants per a mi i per a la Falla. Des de les més dures fins als júniors, des que juguen a futbol o els que venen a dinar, a l'equip de presentació passant per l'equip de carrossa. L'altre dia, la meva amiga Aida em va dir en saber que anava a ser president de la Falla
que si avui em posaven la corona em faria la carrossa més bonica de tota Dénia. Eixe és l'esperit que voldria transmitir-vos avui. Anem a treballar molt dur per a ser la millor falla de Dénia. Pero Aida, espero que cumplas mi promesa y me hagas la mejor carroza de Dénia, porque estás capacitada para ello y jamás tienes un no por respuesta. Además, estoy convencido de que lo harás con mucha ilusión, porque quiero que estés conmigo en esa carroza y seas mi fallera mayor. Bueno, ara, si el meu cor m'ho permetís, puc continuar a parlar. Bueno, pues ja que estem, anem a completar la foto que m'acompanyarà durant tot l'any. A que no sabeu quin deport li agrada al nou president infantil? Pues sí, és futbolista, però ni del Barça ni del Madrid. Enguany ho tindrà complicat per a poder jugar tants als videojocs d'Inazuma Eleven. De pare, iaio i tio president del centre. És de família molt fallera i sé que és caballo ganador. Vols ser el meu president infantil? Sí. La xiqueta. La xiqueta. Que ballarina que és. Damunt de ballarina, futbolera.
quin equipasso farem a les 12 hores infantils. Porta molts anys a la comissió infantil i sé de bona tinta que li fa molta il·lusió ser fallera major infantil de la nostra falla, perquè fallera és de tot cor, però damunt del centre és fins l'ànima. Por em fa saber què posareu a partir de mi ara al vostre WhatsApp de les cotilles. Laura, tu i Peretó, vols ser la meva fallera major infantil? Com que és un dia de festa, ara vindrà la xaranga a tocar-nos i esta nit la barra serà lliure per a tots.